bon dia. Acaba de cloure en aquests moments el discurs de Pedro Sánchez, un discurs que posa el punt i final en aquest congrés extraordinari. Un congrés en què el nou líder dels socialistes ha volgut llançar un missatge molt clar a la militància. Diu que és imprescindible guanyar-se el futur i de quina manera, afrontant la modernització de l'esquerra i també del país. El nou secretari general dels socialistes a nivell estatal ha manifestat a més que hi ha moltes coses que s'han de reinventar i ha reclamat polítics valents per tal d'impulsar un nou projecte a Espanya i també un nou rumb. Una familia, la socialista, que lidera con su voto un auténtico cambio, el cambio que han protagonizado muchos militantes que decidieron el 13 de julio liderar ese cambio que antes comentaba ayer de abajo arriba que tanto necesitaba el partido. Me mueve más la pasión por el futuro que el pasado. Y hay una gran frase que dijo Felipe González un día, y es que tenemos que hacer nuestro el futuro. También lo dijo Alfredo con la conferencia política, de ganarse el futuro, de que tenemos que ganarnos el futuro, porque es lo que precisamente espera España de nosotros, ganar el futuro. ¿Y eso qué significa? Significa que nosotros debemos de afrontar la tarea de modernizar la izquierda y también de modernizar una España que está en la encrucijada. La nova direcció del Partit Socialista compta amb dirigents de diferents territoris. Micaela Navarro, actualment presidenta del PSOE andalús, substitueix José Antonio Griñán i es converteix en la primera dona en presidir el Partit Socialista. César Luena, de La Rioja, ocupa la Secretaria d'Organització i Acció Electoral de la formació. Patxi López repeteix a l'executiva socialista. Va ser l'endecari i serà l'únic representant del Partit Socialista d'Euskadi a la direcció i s'encarregarà d'acció política, ciutadania i llibertats. El valencià Ximo Puig ocupa la Secretaria de Reformes Democràtiques. La catalana Carme Chacón, exministra de Defensa amb el govern de Zapatero, s'encarrega de Relacions Internacionals i el madrileny Pedro Cerolo de Moviments Socials. Entre els vocals s'hi troben el català Pere Navarro, el madrileny Tomàs Gómez i la secretària general dels socialistes de les Illes Balears, Francina Armengol. La secretària general dels socialistes de les Illes, Francina Armengol, diu que afronta amb molta il·lusió aquesta nova etapa que s'obre al Partit Socialista. Amb la direcció de Pedro Sánchez, els socialistes de les Illes aconsegueixen mantenir la representació, és a dir, un membre a l'executiva i quatre al comitè federal. El Partit Socialista torna a dipositar la confiança en la secretària general del PSI, Francina Armengol, perquè ostenti l'única representació de les Illes a la nova comissió executiva de la formació. Armengol s'ha mostrat molt satisfeta per l'elecció i afirma que són els socialistes de les Illes que en surten reforçats. I en Pedro Sánchez ha confiat en la meva persona per estar a l'executiva federal, representant de tots els socialistes de les Illes Balears, entenent que jo ja sóc la candidata elegida per unes primàries obertes i també amb això en Pedro ha volgut demostrar el seu suport a les Illes Balears i sobretot el fet que se deixarà la pell per fer possible aquest canvi polític en el maig del 2015 a les Illes Balears. Qui també es mantindrà com a membre del comitè federal és l'expresident del govern i senador autonòmic Francesc Antic. S'incorpora, en canvi, per primera vegada en aquest òrgan, la vicesecretària del PSOE de Menorca, Elena Barquero. La nova presidenta del partit, Micaela Navarro, ens ha assegurat que confeccionar una llista d'aquestes característiques no és gens fàcil, però diu que s'ha volgut donar suport a les autonomies on governen, però també a aquelles on estan a l'oposició, com és el cas de les Illes. No es fácil conformar una ejecutiva porque llega el momento en el que es evidente que el secretario general quiere que todos los territorios se vean representados. Aquellos territorios donde hay un mayor número de militantes, aquellos territorios donde estamos gobernando es importante que estén representados, pero también aquellos territorios como puede ser Baleares, en los que en este momento estamos en la oposición, pues también es importante que formen parte de la ejecutiva, que se vean reflejados, que se vean apoyados por el Partido Socialista Obrero Español a nivel nacional. També repeteixen el comitè federal Aina Calvo i Vicenç Torres.